Bon dia! Bon dia! Bon dia! Avui tinc una sorpresa! Yeah! Sabeu quin és? No! Farem una activitat molt xula de... per treballar tots junts, de treball cooperatiu. Que es diu l'entrevista. Sabeu què és una entrevista? Sí! A primer, el que farem per preparar l'entrevista és preparar, mirar quines activitats ens agraden i quines no ens agraden tant. Tenim això d'aquí, aquesta fitxa d'aquí, que és el guió de la nostra entrevista. Doncs tenim totes aquestes imatges, que algunes estan repetides. Les haureu d'escampar, les podeu agrupar si voleu. Les escampeu i quan les tingueu, cadascú tria tres imatges diferents de les coses que més us agraden i les enganxeu en els vostres tres requadres. Toca un nino instrument. Toca un instrument. Què t'agradaria fer? A mi m'agradaria fer muntar a ball, patinar i ballar. Vale. Hola. Hola. Cals. Bé. M'agrada fer anar amb peixet que de bici i muntar cavall i pintar. Molt bé. Gràcies. Adéu.